at the chateau. Visualize it. I'll give it something to do. Coach, coach, wherever we go. Visualize it. I'll give it something to do. Estem a Campor i feim una carrera que ja fa 9 anys que feim, una carrera perfecta de maia de gos. Normalment hi ha bastanta participació, participen alguns professionals, no sabem quants, perquè la darrera carrera no corren fins a les 6. I dos d'aquests anys va guanyar en Lluís Mas, que ara està a tope i està corregint la volta a Espanya, que ha de tornar a córrer. I sempre un orgull que guanyi aquella gent que després despunta en el ciclisme professional. Se van fent voltes, fa uns 1,5 km i cada 5 voltes hi ha una bonificació de 3, 2 i 1 segon. I d'això, a l'esprint final se suma i el que em feia menys temps comptant les bonificacions és el guanyador de la carrera. Mos feia un poc de por venir perquè hem vist els temps i estava banyat, la veritat, que la setmana passada ja havien corregut amb aigua un circuit a Sineu i va caure bastanta gent, però va, no m'haurem de fer por per dues gotes i hem vengut a luchar com sempre. En principi era més serio, però ja ara en l'edat anem afluixant un poquet i per divertir-nos un poc. És un circuit que sempre se fa vietes, hi ha competició, és competitiu i estarà bé. Donarem guerra, o ho intentarem. Hem vingut a fer carreres de ciclisme i esperem que no vagi bé tot. El casco, per si caim, la suera per si ve qualque mosca i sabates d'enganxe per anar ben agarrat i la bicicleta posta per la carrera. No sé si podrem guanyar, no, que intentarem no caure i fer pòdium. A mon pare sempre li ha agradat molt el ciclisme i m'ha animat a fer una carrereta popular i m'ha agradat. Però no me volia aficionar, però al final vaig anar al campionat d'Espanya i tal i vaig dir, mira, vaig animar. Té un cert de... un poquet de perill, però això trobo que és el graciós que té. De volta d'hora de Sineu, anaven rodetes i el meu padrí també corria, va ser campió d'Espanya i ha vengut de família i jo també m'agrada. Jo cada dos dies surt i quan puc també surt una estoneta a fer, una horeta, dues. Nosaltres som un grup d'amics i tenim una penya porreres i anant de poble en poble fent carreres i bàsicament disfrutant. No és que anem a competir, però la base és disfrutar, perquè nosaltres, clar, la nostra edat hi ha poca cosa podem fer. Ara ens estiu més complicat perquè tothom té família, tothom se'n vol anar a la platja i sortim més per separat. En Sivent sí, en Sivent feien xides que d'un altre i sortim el diumenge, anem a fer una bona volta, qualque vegada mos tornàvem a berenar, però poquetes, s'ha anat acursant això. Quan sortíem més en pla a mig mos tornàvem a berenar, ara ja ningú berena, tothom berena amb una bicicleta, ho hem de fer d'aquesta manera. Però disfrutant de la nostra, que és el que compta en el final.